Dins un racó del meu ca resta un esquers de qui era, guardadet, com un tresor, per ser lliures desespera. Més la presó del silenci, forjada en barrots de por, empresona l'existència del poc que queda de jo. No sé com, el primer crim m'ha anat tenint de morat. Com la por dins el meu pit, ara, és normalitat. Com el sentiment confonen estimar, amb acceptar que les mans que t'acaronen també te poden pellar. Acostumada al terror, consento la bogeria de viure en la sensació de morir un poc cada dia. No sé on cercar conhort, no sé d'on treure coratge per trobar un nou estatge que ens salvi d'aquesta mort. Tu tornes i vas ben llat. Jo començo a tremolar. M'apelles, enfurismat. Ets dolent i em vols matar. Ofegada en el silenci, cerca-la pel darrer crit que em mostri el que no t'he dit abans que la mort em venci. S'emboira la meva ment, recordant el que he patit. De tot aquest sofriment just, en restarà l'oblit. Al final, resta el silenci d'una dona que ha callat, un nou cas de violència, una xifra per l'Estat. Veien el teu lesbianisme i fores discriminada. Tens la força, la mirada de qui combat el masclisme. Has sentit de prou l'abisme d'aquest món sense empatia. Un nou infern cada dia et fa ser forta i valenta contra el bord mascle que ostenta mil·lenària tirania. Igual en la diferència, és així com vius i sents. El millor tresor que tens és estimar amb insistència. Rebutges la violència i tot l'odi que has patit. Saps que el demà no està escrit i l'avui, buit, no t'agrada. Ets amiga i ets amada que amb el cor encén la nit. Saps que és llarg i sinuós el camí de tolerància. Hi ha una majoria rància que només volteja el cos. Pallaries el que fos, d'amor en tens dues tones. Per oblidar les estones en què el poble es cobverí. És trist haver de sofrir per dir que tots són persones. Ella se'n va enamorar d'un jove senzill, simpàtic, agradable i carismàtic que en tot la va conquistar. Un dia es varen casar. Ella cercava l'amor i la dolça sensació de fer un ball de contrapunts, però quan estaven junts, d'ell brollava mal humor. És que tu no vals per res. Era el fals comentari que ella sentia a diari. Sap que no és un malentès. El seu cor era malmès, per sentir-se menyspreada, cada dia més aïllada de les seves amistats i en les seves llibertats, lentament engabiada. La parella exaltada, cridant-se al menjador, enmig de la discussió, ella rep una galtada que la va deixar marcada, no tan sols físicament. Però ell ràpidament, plorant, molla la disculpa. Nina, jo no tinc la culpa, ha estat un escalfament. La reconciliació pareixia ben pactada, però ella, maltractada, tenia la sensació que no hi havia altra opció. I passant el dia a dia, la història es repetia. Cada pic, més discussions i també més agressions, patint dolor i melangia. Una freda i negra nit, ella xerra amb un veïnat. El seu home l'ha observat. Dins que seva vora el llit, ell demana, què li has dit? Ella mira com pungida, quan una forta embranzida la copetja en la paret, fet que atura el seu coret, posant fi la seva vida. Una història repetida de moltes vides robades, d'unes dones silenciades que no trobaren sortida. Impliquem-nos fora mida, millorem la societat, eduquem en igualtat, condemnant en contundència aquest tipus de violència que ens mata la llibertat. Tot comença en la il·lusió que el sentiment acarona d'estimar una persona per donar i rebre amor. Però es capgira en dolor, en cops al cor, en mentides i en paraules ben vestides, quasi sense saber com, ell silencia el teu nom, amb plors a dins les ferides.
Un testim ple de mancances et ferma en cada segon a un bes fals que te confon desbocades esperances. Les abraçades són llances que ell t'ha clavat en metzina. Però fes envant, camina, recorda't dins un passat, recorda't en dignitat, dona, que un temps fores nina. Quan ja t'ofega l'horror, penses, per què hauré nascuda? I ets atents, demana ajuda. Entre els murs d'una presó sempre hi ha un finestró que desafia la reixa. La vida et regala el néixer. I ara t'allarga una mà. La vida et vol estimar. Estima't a tu mateixa. I ara ja ha arribat el dia on puc cridar sense por. Avui ja torna a ser jo. Jo amb la meva fesomia. M'alçaré com la falsia. Volaré com el colom. Seré el brancatge d'un om que s'estén fort, ample i lliure. Jo senzillament vull viure, viure i poder ser qui som. Dos, la tenen Andreu. En què la puc? Per favor, ja ve, per l'amor de Déu. Digui urgència i direcció. Ràpid, no sé què he de fer. Senyora, escolti'm a mi. Tranquil·litzi's, qui és qui ve? En Joan ve, ja és aquí. És un cas de violència? On resideix? Quin carrer? Per favor, és una urgència. Si no m'ho diu, no ho puc fer. Són els amics que li fan. No és culpa seva. S'enllata. Escolti, qui és en Joan? El meu home, que me mata. D'acord, però és que si no... Joan, no sap ni què dius. Necessita direcció per enviar-li efectius. Som a la nostra, Ariany. Ràpid, que en Rat seré morta. M'he tanqueada dins el bany, però tombarà la porta. Si me diu on viu, jo... No, Joan, jo t'estimo a tu. Senyora, la direcció... Hola, escolti, hi ha qualcú? Voldria dedicar aquesta glosa a tots els homes que sempre m'han acompanyat, perquè realment ells lluiten, talment com jo, contra la violència de gènere i contra totes les violències, colze en colze, tal com digué Mario Benedetti. I la glosa diu així: jo puc viure i estimar, i puc estimar i puc viure, puc ser dona i puc ser lliure, perquè ningú m'empresona, i em tracta com a persona tothom que amb mi vol conviure. Però no puc oblidar les dones d'aquí i d'allà que viuen amb el cos tret, perquè viure i ser estimat no és una sort, és un dret. Massa dones innocents han patit la mort salvatge en mans d'homos sense coratge, sense cor i sense miraments. Aquests són els nostres temps. Per què augmenta la violència? És evident sa presència. No hem evolucionat gens. Són cada cop més freqüents els casos del fet masclista. És ben bé, salta a la vista. Com així? Com ho entens? Fa uns anys que la repressió de l'home contra la dona, en dir la bossa no sona, s'acabava la cançó. I en més d'una ocasió, entre paret i espasa. I l'home la dominava, sense anar molt més enllà, tu a fer feina i a callar, i la dona no piulava. Armes violentes no usava, pel cos, sí pel sentiment. I amb una ullada bastava per tenir-la ben sotmesa. Dinar cuit, la roba estesa, cosir tota la vetlada, carregar-se de l'escurada, tenir cura dels més vells, covar tota la llocada dels joves als més novells. I la dona no cobrava, era mestressa de casa, i l'home, en la setmanada, tenia dret a fer l'asa. Passaren generacions, la dona va anar avançant i va ocupar a l'instant el lloc dels qui duen calçons. I quan tots dos són iguals, ja no hi valen amenaces. No hi ha doblers si te passes. Ella té els seus. Ella val. Semblava haver-hi igualtat. De fet, n'hi ha molt de casos. Però encara hi ha homes escassos de seny i d'humanitat. La dona ja no et sotmet, fa feina, és independent i enraona amb esment. I qualcom no ho permet. No li basten les paraules. No hi valen les condicions. Ella ja rampul les baules, ja no accepta condicions. I acabats els arguments, ve el recurs del més covards, la mort. D'això n'estan farts. No hi valen penediments. Per això vull recordar les dones d'aquí i d'allà que viuen amb el cos tret, que ser lliure i estimar no és una sort,
és un dret. El llenguatge també és sexista. Jo som dona i mallorquina i el llenguatge em confon. Les coses són tal com són i la cosa queda fina. Ho deim sense consciència, fa temps immemorial. Ja convé que aquest cabal tingui arreu més presència. Si li dius a un home que, serà llest i eixerit. Si a la dona que s'has dit, pensa que molt mal li fa. Serà valent i arriscat si ell és aventurer. L'aventurera ja té la creu que li has posat. Un qualsevol és qui es bulla, una qualsevol es puta. La llengua fa aquesta ruta quan el cervell ja ens embulla. Si dius home de carrer, el poses dalt de la trona. Si això ho dius de la dona, molt de mal li podràs fer. Un home públic sempre és personatge prominent. Si dius pública amb accent, a ella la fas un no res. Si dius home de la vida, el fas amb experiència. Si es dona la referència, de puta li prens la mida. El puto amo sempre fa tot allò que li ve en gana. I si es puta na Joana, tothom sabrà com li va. Un heroi és bona gent. L'heroïna la mata. Quan el mot a pit s'esclata, cerca un nou argument. Quan un home és atrevit, té una forma exquisida. Però si ella és atrevida, creu-me, ja està tot dit. És intel·ligent i hàbil si un jove queda fadrí. Si és fadrina pot complir la papereta d'inhàbil. El gran Déu va crear el món. Ella és sols una mestressa. Quan xerres de la deessa, la cultura ja es confon. El sogre, pare polític. La sogra, una bruixa és. I aquí queda ben palès que el masculí és proclític. Això sols és un exemple del camí que hi ha per córrer. Tant si dus pamela o gorra, la llengua esdevé un temple. Jo no vull ser cap defecte. La llengua és una virtut. Si no vols ser menys tingut, parla sempre en respecte.